La Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat de la xarxa Vives és una competició d'oratòria en la que diferents equips d'estudiants debaten sobre un tema polèmic i d'actualitat. La competició està adreçada a l'alumnat de quart d'ESO, batxillerat i cicles formatius d'entre 15 i 18 anys, de Catalunya, el País Valencià, les Illes Balears, la Franja de Ponent, Andorra, Catalunya del Nord i Sardenya. La competició consta de dues fases, una primera fase local, classificatòria, i una fase final. Les fases locals es celebren en diferents universitats de la xarxa i són els centres educatius els qui trien a quina universitat volen competir. L'equip guanyador de cada fase local representa a la universitat on ha guanyat en la fase final de la competició. La Lliga de Debat millora les habilitats comunicatives dels participants i fomenta l'adquisició de competències transversals, com són la seguretat, el treball en equip, la creativitat, la construcció d'un discurs o la presa de decisions. Els alumnes estableixen un primer contacte amb la universitat, alhora que conviuen amb altres estudiants del mateix domini lingüístic, i els professors disposen d'una eina d'innovació docent. Cada any, més de 5.000 estudiants de vora 200 centres educatius dels nostres territoris fan lliga. I tu? Encara t'ho estàs pensant? Fes un equip i vine amb els teus alumnes a la Lliga de Debat. Més informació a www.vives.org.